llançar dispositius mòbils o els cartutxos de la impressora doncs en contenedors com aquests que ha instal·lat l'Ajuntament de l'Ampolla. Aquest, de moment, no el llançarem perquè encara funciona, però avui, al Connecta 10 Comarques, farem balanç de com funciona aquest contenidor que porta instal·lat més de 3 mesos. Una pregunta a tothom. Com van de reciclatge? Avui al Connecta 10 Comarques els volem posar a prova. Per això tenim aquests containers. Anem a veure. El color groc tenim els envasos. El color verd hi aniria el vidre. El blau, el cartró, el marró, l'orgànica. I el gris, la resta. Però atenció, no tot s'hi val com a resta. Per exemple, on hem de portar els dispositius mòbils, les piles o les bateries? Si tenim una deixalleria, hem d'anar allí on ens assessoraran. Però si vivim a l'Ampolla, només cal anar al centre del poble, on Roger Font han instal·lat un contenidor poc comú que s'hi pot dipositar. Però tu has posat a prova ara els espectadors. Te poso a prova tu. On tiraries aquest DVD? A resta? A orgànica o a un altre lloc? Jo, dient que la resta no s'hi val tot, apostaria per un altre lloc. Anem a veure quin és aquest altre lloc, que és aquest contenidor que tenim aquí, que a més visualment és prou maco i no trenca l'estètica del municipi. Es dipositaria en aquest cas, en aquest punt exactament, i podem dipositar tots aquests productes que veiem aquí, que moltes vegades tenim el dubte de saber on es dipositen. Fa 3 mesos que està instal·lat. Per fer balanç d'aquests 3 mesos tenim amb nosaltres a la regidora de Medi Ambient, Meritxell Fages. Molt bona tarda. Bona tarda. Meritxell, explica'ns quin balanç en feu de la instal·lació d'aquest contenidor, que a més ha estat justament en una temporada molt turística instal·lat aquí. Exacte, els vam instal·lar al mes de juny, i són contenidors que faciliten el que és el bon reciclatge de petits aparells o de petits objectes que tindrien que anar a la deixalleria, i així facilitem el que és el reciclatge perquè tenen més abast poder-lo tirar al seu lloc pertinent. El balanç és boníssim perquè quan han fet la recollida, i per exemple vos puc dir que hem recollit unes 5.000 piles o 600 CDs, 400 cartutxos de tinta, que potser, si no hagués estat això aquí, haguessin anat a parar al contenedor de resta. Abans m'explicava aquests cartells que hi ha en el container, que estan no tan sols ubicats aquí, sinó a diversos punts estratègics de l'Ampolla, n'hi ha 4 d'instal·lats, tenen un significat molt especial, els cartells. Què es vol transmetre? A veure, al moment de dissenyar els cartells, tant d'esta com de les altres 3 mini-deixalleries que tenim instal·lades, el que volíem transmetre és que tenim que cuidar el nostre futur, però sobretot el futur de les pròximes generacions. Llavors, transmet sempre un pare o una mare d'una espècie animal en els seus, fills. Ara continuarem parlant, Meritxell, però tenim aquí a una usuària. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com et dius? Noemí. Noemí, explica'ns quin balanç en fas, que hi hagi aquest contenidor instal·lat. L'ha utilitzat molt, vostè? Jo sí, perquè vinc al costat, i la veritat és que em va sorprendre perquè no me'n vaig adonar, i a més que estèticament no és lleig, ens ajuda perquè tenim tot el que és el tema de reciclar aquí. Sobretot el que és CDs i bateries i el de les impressores, superbé. Què ha portat vostè avui per CDs, a reciclar? Bombetes i piles. Molt bé, doncs la deixem que acabi de dipositar aquests elements al container, Meritxell. No sé si ha generat dubtes als veïns, sobretot tenint en compte que moltes vegades teníem el dubte de on tirem un tòner d'una impressora, per exemple. Clar, o sigui, jo també considerem que totes les que són aquestes accions han d'anar acompanyades d'una mica de pedagogia de cara a la gent. Val? O sigui, s'instal·la això i és per a tindre en compte de que aquí se reciclarà bé. O sigui, cal estar tranquil que tot el que dipositéssim aquí tindrà el seu procés de reciclatge adequat. I és una mica fer pedagogia a la gent, també. L'Ampolla és un municipi molt conscienciat amb el medi ambient. Aquesta és una aposta més per demostrar i convertir-se en referència, perquè a més és un dels, no sé si l'únic municipi de les Terres de l'Ebre amb uns contenidors d'aquesta estètica instal·lats per dipositar aquesta mena de dispositius. Sí, som a les Terres de l'Ebre, almenys, som els únics que tenim aquest tipus de mini-deixalleries, sí. Doncs Meritxell, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Ja veieu, un contenidor que serveix per dipositar un munt de productes, sobretot tenint en compte que hi ha molts dispositius digitals que moltes vegades no podem portar a la deixalleria, que moltes vegades ens estan lluny aquí a l'Ampolla. És molt fàcil vindre a qualsevol d'aquests 4 punts estratègics que hi ha col·locats i ho podem dipositar aquí mateix.
Roger, deixa'm posar-te però ara jo a tu a prova, perquè hem comentat els containers, hem vist aquest nou sistema, però tot el que no podem portar on ho hem de fer, que així també ho expliquem a tothom. Tot el que no puguem portar aquí ho hem de portar en deixalleries més grans, que normalment cada poble té la seva. Per exemple, un ordenador, doncs l'hauríem de portar en aquest punt net que es troben ubicats a les deixalleries, i si no n'hi ha al municipi, segurament sempre a les capitals de comarca en trobem una, i és un lloc on hem d'anar a dipositar tots aquests altres elements que no es poden tirar ni als contenidors habituals ni en aquests. Aprovat, ets un gran reciclador, veig, Roger, moltes gràcies. Espero que tothom segueixi també els teus passos. I nosaltres ens quedem a les Terres de l'Ebre perquè volem marxar de ruta turística visitant el Fortí d'Orleans a Tortosa, que recentment l'Ajuntament li ha donat un rentat de cara. Amb aquestes imatges, doncs, nosaltres ens acomiadem. Tornem demà a partir de 6:45 de la tarda amb més històries. Que vagi molt bé. Adéu.